Molt bones gent, benvinguts al Bregaming. I bé, com s'havia comentat al vídeo de la presentació del canal, passat festes tornaríem a estar actius i ja han passat les festes de Nadal. Per cert, estem a iRacing i sortint des de la pole, estem a la Laguna Seca, estem a los Mazda, estem a la categoria Rocky, diguéssim. Soc de més nivell, però com fa temps que no corro a l'iRacing, pues comencem, diguéssim, per agafar una mica de feeling, comencem de baix. He aconseguit fer la pole per bastant, cosa que em preocupa molt, sobretot a l'hora de la frenada de la primera curva. He intentat gravar una carrera, a més esta seria la quarta, les 3 vegades a la primera curva se m'han emportat per davant. 3 curses, una este matí i 2 esta tarda, que clar, entre cursa i cursa ha de passar una hora. I bé, bueno, se m'ha fet un roig. Suposo que coneixeu este simulador, és un simulador de carreres online. No hi ha molta història més. I vinga, comencem. I recem perquè la gent freni, perquè ja m'ho conec això, i avui sobretot. La primera curva les hem d'agafar, sobretot la primera i segona volta, amb molta cautela, perquè els pneumàtics estan freds. Veieu, ja per detrás ja l'han liat. Sí, és que la liem molt. No sé què passa últimament a iRacing, que no... Jo porto 3 mesos sense córrer. Per lo mateix, vaig perdre una categoria... Vaig perdre nivell per culpa d'uns accidents que no vaig tenir res a veure. És molt injust iRacing, és molt injust, això sí. I vinga. Ai, que la liem. Com he dit, els pneumàtics estan freds i es nota, les primeres voltes, sobretot la primera, és criminal. Vale, el de detrás ha fet una errada. Això ens dona una mica més de marge. A veure si s'escalfen una miqueta els pneumàtics i podem tirar una mica més a saco. Espero poder fer la carrera, evidentment acabar el primer i fer-la neta, vull dir, sense off-tracks i merdes en vinagre d'estes que surten aquí a l'iRacing. El que tinc ganes és de participar a les Black Paint. Passa que són molt llargues les curses i jo amb el roof me mato sempre. Perdoneu, se'm va la veu. Amb el roof és molt complicat i tinc l'Aston Martin, el GT1 també, i és fotut de portar, este cotxe. Uah, justet, justet. Bueno, ja van quedar menys voltes, queden 9 voltes, en este quedaran 8. I tenim a Lorenzo, que és el que està detrás, a un segon 0.36.
Me sembla que per davant ja trobarem algun cotxe doblat ja. Perquè hi ha pols al circuit. Uah, no he fet off-track de miracle. Vale, ja trobem el primer cotxe per davant. Perdut. I Lorenzo que ens s'acosta. S'acosta, eh? Vale, torna a estar una miqueta més per damunt d'un segon. Ui, la salchicha. La calcigada, la salchicha. S'ha de parar molt de compte, sobretot en els pianos i les salchiches estes, que te fan matar, eh? Esperem que este pilot doblat se comporti i ens deixi passar sense cap problema. Bueno, quan passem per meta quedaran 6 voltes per acabar. Tienes un coche lento por la izquierda, coche parado a la izquierda. Mare de Déu, senyor. I Lorenzo que apreta. Em sembla que sigui el de les motos, eh? Tú a la derecha, derecha a la izquierda. Crec que se l'ha liat sense voler a Lorenzo. Ojo a la incorporació d'este, que s'ha tirat ahí a saco. Mare meva. 5 vueltas para el final.
Vinga, ara sí que l'hem agarrat bé, esta curva, Perdona que no parli gaire, però és que vaig concentrat així, vaig en modo ave crem. Vinga, ens trobarem un altre pilot doblat, a veure si es comporta també. Lo tienes a la izquierda. Vale, s'ha comportat. Por la izquierda. Vale, queden 3 voltetes només per acabar. Esperem que siguin tranquil·les i sense cap tipus de complicació. Que a vegades en una mitja volta aquí te la lien o la pots liar tu sol d'una manera impressionant. I ho dic per experiència. Perquè en este simulador, quan vas més relaxat, és quan te la fots, És així, tal qual. No, allí a Vox hi havia un cotxe. Para el final. Sigue luchando. Aquí traien fum. Tenem el segon a 6 segons i pico, o sigui, podem dosificar una mica. Però sense perdre la concentració, sobretot. Que és molt fàcil fer un trompo o anar-te'n fora. També vull aprofitar per fer-vos una pregunta. Això m'ho podeu deixar als comentaris. Us agraden els trens? Ho deixo aquí.
També espero que em deixeu les respostes, clar. Per escrit, al comentari, que m'ha dit. Bé, entrarem a l'última volta ja. Ja comencen los nervis de l'última volta. Una vuelta para ganar, concéntrate. Per cert, l'Spotter l'Spotter és el que parla, suposo que ho sabeu. Hi ha un que és en català. Passa que per instal·lar-lo trobo que és massa lío. A veure si un dia em fico i lo instal·lo en català. A YouTube hi ha vídeos, si fiqueu Spotter i Racing, Spotter català, o bueno, Spotter en català i Racing. Mare meva, que he fet ahir una passada de voltes al motor xerrant. Aprofitam els límits de la pista. El sacacorchos. El famós sacacorchos. Per cert, també me podeu deixar els comentaris, ja que estem acabant, què us sembla el que faran en la Fórmula 1 de pagament. Vale, que almenys per a mi últimament ja no val la pena, i sobretot si has de pagar. Jo ja me despedeixo de la Fórmula 1. Bueno, farem l'última curva, farem la carrera neta, sense cap incident, sense cap penalització, i en la primera posició, que és el més important. Hem sortit des de la pole i acabem els primers. Magnífica victoria, un trabajo increíble. Ojo que aquí, si te surts, te compta, Agafem una mica de marge de seguretat pels que venen detrás i parem un joc segur. Ara podem parar aquí mateix, aquí a la dreta. I bé, espero que us hagi agradat el vídeo. Podeu comentar, deixar els comentaris les preguntes que us he fet. També li podeu donar el like si us ha agradat el vídeo. I per la meva part, res més que afegir. Ens veiem al pròxim vídeo. Adeu!